que avui fem verdures al forn amb la CCM. Talles a trossos grossos com si ho anessis a fer al forn una albergínia negra, una albergínia ratllada, 2 pebrots verds, un pebrot vermell i 2 cebes petites de Figueres. Pots variar la quantitat i les verdures al teu gust, però no et recomano que hi posis carbassó ni tomàquet perquè deixarien massa aigua. Quan ja les tinguis tallades, no les posis en una placa de forn. En una olla de 5 litres de capacitat hi poses una quantitat generosa d'oli d'oliva. Primer hi poses la ceba fins que l'oli sigui ben calent i a continuació totes les verdures. Hi poses sal i remenes. Hi tornes a posar sal, pebre al gust i orenga o les herbes que més t'agradin i ho tornes a barrejar perquè quedi tot ben repartit. Fins ara has tingut el foc fort, però ara hi poses la tapa i ho deixes 5 minuts a foc mitjà. Després de 5 minuts de cocció, destapa l'olla i remena bé les verdures. Si ho veus necessari, afegeix un altre raig d'oli d'oliva. Torna a tapar i deixa coure 5 minuts més. Durant aquest temps no destapis l'olla i regula el foc perquè no es cremin. Apaga el foc i col·loca l'olla dins la CCM. Ho deixaràs durant una hora amb tota tranquil·litat i sense consumir ni un watt d'energia. Passat aquest temps, treu l'olla i descobreix unes verdures meloses, plenes de gust i tan suaus que ni cal treure'n la pell. Amb només 15 minuts de foc aconseguim unes verdures com al forn, estalviant més de 40 minuts d'electricitat. Jo les presento sobre unes torrades amb salmó, com una escalivada que també podria ser amb anxoves. També són ideals per acompanyar una carn, una pasta amb verdures o fer una truita. Prova-ho i explica'm als comentaris què t'han semblat aquestes verdures cuinades amb la CCM. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.